Estem intentant, doncs, fer un aïllament en una paret de fusta i li engreixarem el que seria la secció del mur de 2 centímetres que tenia al voltant de 12 o 13. Més el fang que li posem pot arribar fins a 15 de gruix final. Estem, doncs, recobrint un mur en aïllament per palla i hem ficat a la part inferior, com que aquí pot estar afectat per l'esquitx de l'aigua, doncs posarem un plàstic que faci de barrera de vapor i en cas de pluja, doncs, que no mulli la palla. Bé, hem posat ja la barrera de vapor i ara haurem de tancar les juntures perquè quan fiquem la palla no s'escapi. Bé, doncs ha arribat el moment de la palla. Bueno, la palla és un material molt aïllant perquè pel fet de que té moltes cavitats d'aire, llavors el fet de posar-ne molta fa, doncs, que la transmissió de calor es perdi entre aquestes càpsules d'aire que són les palles de blat. Bé, anem a posar en marxa l'altre mur de palla que hem fet. Hem tancat tot amb fusta i ara es tracta d'anar omplint amb palla. Anem apretant bé, és important que la palla quedi ben apretada. Bé, ara anem a subjectar aquí un cantó d'una fusta, però abans hem de subjectar aquest palé. Llavors atornillarem el palé perquè quedi ben estructurada la cosa. Bé, anem ara a posar la fusta lateral. Anem apretant bé. Bé, anem a fer ara un altre pany de paret que consisteix en la part superior, en la que hem atornillat un palet i a sota li hem posat una fusta perquè no caigui la palla. Anem posant una mica de fang a tota la part inferior del calaix de fusta que hem fet. És un truco perquè no entrin tants bitxos. Seguim rematant la paret, clavant fusta, tapant forats.
I aquí encara hem d'omplir la palla. Hem estat avançant i omplint aquest pany de paret en la que li hem segellat amb fang totes les escletxes. Aquí estem posant el canyís, que és el que donarà estructura a la paret de fang. Plegarem, doncs, el canyís. Això també es pot fer amb una grapadora. Estem ara posant el canyís i és important que estigui ben fixat a la fusta de sota. D'aquesta manera el fang no es mourà. El canyís es tanca el canyís donant unes voltes al ferro per donar-li una mica de força. Yeah.